lloc on el temps s'atura és a Tavertet, un poble abocat a les cingleres del Collsacabra i amb unes vistes privilegiades sobre el pantà de Sau. Paradís del silenci és el refugi d'Antoni Bassas. El meu paisatge és un tros de la Catalunya endins, a mig camí entre el Montseny i el Pirineu. El que el fa diferent són els cingles. Semblen proes d'un vaixell de pedra. Hi ha precipicis que tallen la respiració, balcons naturals des d'on observo la postal que em dóna pau. Les muntanyes primer i allà baix el pantà de Sau. I els pobles, Rupit, Tavertet, amb les cases que semblen ovelles pasturant en una pleta, i els salts d'aigua. Benvinguts al Collsacabra. La bicicleta de muntanya m'ha permès conèixer aquesta terra de molt a la vora. A vegades tant a la vora que m'he fotut de lloros, però ara us presentaré una reserva de silenci, una autèntica pàtria de la felicitat. El Collsacabra és un immens mirador, una delícia pels sentits. La bicicleta de muntanya m'ha permès descobrir racons com aquests. Jo d'això en dic el meu racó per pensar, com allò de les criatures, doncs jo vinc aquí i em passo moltes estones mirant el pantà de Sau. El pantà de Sau amb la punxa del campanar de l'església de Sant Romà. És com venir a veure un amic. Vens a veure el pantà, sempre t'explica coses diferents. L'any passat ho va passar bastant malament. Aquest any està més recuperat. La sequera ha passat. En tornarà, però, una altra. I el pantà ens dirà com està i com estem. Els pobles del Collsacabra conserven l'encant del passat, el seu aïllament, que va fer tan dures les condicions de vida fins fa només una generació, ara és un regal pels que, quan podem, fugim de la ciutat. Rupit conserva l'olor de pedra antiga. Sembla que el temps s'hi hagi aturat. Rupit és, sobretot, el pont. Són pobles integrats en la naturalesa. Tavertet, per exemple, és un poble que de sobte s'acaba. Com diu Maurici Serrahima, el cingle arriba quan menys l'esperem. Com un lladre. Adéu! Adéu! Això és Tavertet, aquest és el meu poble. Aquí venim a passar els caps de setmana i els estius des de fa 12 o 13 anys. Aquí la canalla té colla, els grans també. Aquí és on desapareix el periodista i apareix el veí. El més curiós és que a Tavertet el temps passa més lentament que a Barcelona, o almenys m'ho sembla a mi. Tu arribes aquí a les 4 de la tarda i a les 7 sembla que hagin passat 2 dies. Després surts al carrer i com que estàs més tranquil, et ve de gust parlar amb la gent. I per tant, cada sortida al carrer és una aventura. No saps mai qui et trobaràs i de què acabaràs parlant. Bueno, després tu. Tavertet conserva moltes de les seves tradicions. Segurament una de les més divertides és la del diumenge de Pasqua al matí. La gent es reuneix a la plaça de l'església i fa rodar aquestes virolles. Qui treu la dama s'emporta una dotzena d'ous. I amb aquesta.
A Tavertet hi viu un dels intel·lectuals més importants del món, una referència en el diàleg entre cultures i religions, Raimon Panikkar. Raimon, hi ha molta gent que sap que tu has voltat tot el món i es pregunta com és que vas venir per aquí. No, de roda el món i torna al born. És veritat. Vaig venir aquí quan jo no tenia ni idea del poble de Tavertet. Jo buscava un lloc fora de Barcelona. I buscant un lloc fora, vaig tenir una pana i vaig anar naturalment al Camp Miquel, a la fonda. I el Miquel em va dir, hi ha un senyor que ara es vol vendre una casa. I així que me la va ensenyar, em vaig enamorar de la casa. Si et demanés una paraula, un sinònim